Dissabte passat, el Club de Tenis Taula Salvatà rubricava una temporada per emmarcar amb un campionat social que va servir no només per acomiadar el curs, sinó també per agrair i reconèixer la tasca de tots els palistes que enguany han lluït amb orgull l'escut de l'entitat. Una vintena de participants es veien les cares en les diverses rondes disputades al gimnàs de l'escola Abel Ferreter, un espai que aquests darrers mesos ha estat testimoni de les moltes victòries que s'han butxacat al club. Hem jugat al campionat social, que juntem tots els jugadors del club i fem decidim el campió social, el campió del club, i encara anem a sopar i fem la cloenda de la temporada i fem l'entrega de premis als màxims anotadors de cada equip i tot això, i és com per acabar la temporada. Era precisament durant el sopar el moment en què el club donava a conèixer oficialment la seva nova junta. Xavi Caçador, que n'ha estat president durant els darrers 4 anys, es converteix ara en vicepresident i cedeix el seu testimoni a un històric de l'entitat com és Josep Maria Serret. Tant Serret com Caçador faran tàndem amb les generacions més joves del club per tal de donar continuïtat a la pràctica d'aquest esport a la vila. Hem renovat la junta, hem ficat els xavals joves del club que es faci una mica càrrec del club, l'Enric Caçador i el David Campanyà, i ells a partir d'ara començaran a portar les coses i intentarem donar-li un aire més fresc al club i més innovador. Entre les iniciatives que la Junta entrant vol desplegar, destaca l'organització de campionats socials per tal de promocionar l'esport al poble i entrenaments infantils de tenis taula. Jo he tingut diverses trucades ja de nanos que volen començar i doncs, el moment de fer-ho és ara al setembre, que organitzem un campionat per la gent del poble, i després farem una escola que portarà el José Ávila, que és el millor entrenador que hi ha hagut a la província de Tarragona, que ha tret jugadors com ara els que tenim a segona nacional i que han jugat a primera nacional inclús. Vull dir que, a veure si podem rejovenir una mica el club, perquè ja estem una mica grans els que van començar. Sense gairebé temps a descansar, el club ja comença a perfilar una temporada marcada principalment per l'arribada dels palistes a segona nacional, la màxima categoria territorial.